l'essència d'en Wavy. Com observar la Terra des de l'espai? Des de l'inici de les civilitzacions, els humans sempre hem tingut la necessitat d'entendre el món que ens envolta per sobreviure. Això inclou la predicció del temps, l'avaluació de riscos ambientals, la gestió dels recursos naturals i la millor comprensió del clima. Avui en dia, l'espai ens proporciona un mirador únic per observar la Terra i obtenir informació essencial sobre tots aquests fenòmens naturals. Els sistemes d'observació terrestres i aerotransportats també són importants, però la seva visió és limitada. Des de l'espai es pot veure la imatge completa del planeta per crear mapes precisos per mesurar i monitoritzar problemes ambientals, les precipitacions, la desforestació, la pujada del nivell del mar... Hola, em dic Wavy, i en aquesta sèrie de vídeos us explicaré com observem la Terra des de l'espai. Utilitzem sensors remots, instruments que poden mesurar la radiació, que és l'energia emesa per la Terra mateixa i la que arriba a la Terra i es reflecteix sortint cap a l'espai. La manera com s'emet aquesta energia o la manera com canvia després de reflectir-se a la superfície terrestre ens dona informació important sobre el nostre planeta. Per això no podem mesurar les ones acústiques, doncs no poden viatjar en el buit de l'espai. Com si fan les ones electromagnètiques que viatgen al buit a 300.000 km per segon! Tot i això, per arribar a la Terra, han de passar a través de l'atmosfera i només arribaran a la Terra si tenen longituds d'ona a les finestres de transmissió de l'atmosfera. Aquestes finestres atmosfèriques estan freqüentment en bandes de ràdio a microones i longituds d'ona des dels infrarojos a la llum visible. Per aquesta raó, per exemple, podem estudiar la humitat atmosfèrica o el vapor d'aigua a les bandes properes a 22 GHz i 183 GHz, o la temperatura de l'atmosfera a la banda propera a 60 GHz. Un altre exemple és la banda de l'infraroig, on es pot mesurar la temperatura dels objectes. En aquest cas, els sensors d'infrarojos poden veure aquesta radiació emesa pels objectes, fins i tot a les fosques.